L'antiga estació de ferrocarrils de la Rambla de Sabadell acull una jornada formativa pels bombers de la Generalitat. És un curs de 2 dies i fem sessions teòrico-pràctiques. A la part de teoria, tant els companys de Ferrocarrils de la Generalitat com nosaltres expliquem una mica l'àmbit ferroviari, quins són els riscos i quines són les maniobres i procediments que s'han d'implementar de cara al rescat a persones afectades per incidents. Hem de donar-li la volta, passar per sobre la via. L'espai que tenim a baix és molt confinat, ple de ferros. Fem la part teòrica, que seria això, i la part pràctica fem 4 tallers en què simulem diferents escenaris que poden passar. Ara mateix és ja un centre de formació de referència que permet als cossos de seguretat i d'emergències disposar d'un espai, d'un entorn segur on dur a terme pràctiques i desenvolupar la seva formació i les seves activitats en un espai com és aquest, una estació amb les seves andanes.